La tos és un símptoma inespecífic que apareix per molts motius, per malalties respiratòries, per malalties cardíaques i fins i tot per malalties psicògenes. Per tant, no ens hem d'espantar per una tos de poca durada. Si aquesta tos és persistent, aleshores és important anar a veure un professional per determinar i fer les proves necessàries per identificar la patologia que genera aquella tos. La veritat és que el millor mucolític és l'aigua i la humitat, o sigui, generar un ambient a casa de l'habitació humit i força aigua, perquè la majoria de xarops, el seu efecte beneficiós és el líquid, no el producte que porten. Per tant, s'ha de començar a tractar la tos quan genera molta incomoditat i aleshores sí que s'han d'utilitzar antitossígens, perquè la tos irritativa és la que realment no et deixa dormir o estàs tot el dia tossint i aleshores això et genera molt malestar, mal de cap, el coll molt irritat i s'han de posar antitossígens. I si això va associat amb una mica d'expectoració que sigui de tipus groc, marró, verd, això ens indica que probablement aquesta tos és deguda a una infecció traqueobronquial pulmonar i aquí tindríem que afegir antibiòtic.